l'antropologia el que pot aportar és introduir aquest factor humà que dintre d'un fenomen, o no sé, com pot ser la transhumància, que mobilitza animals, el territori, veiem pobles, posar com èmfasis en aquestes persones que ho fan possible i amb el seu punt de vista, sobretot. Pensar en col·locar-los com al centre una mica de la mirada i d'ensenyar la seva mirada, el que necessiten, el que pensen, com ho entenen, com entenen què significa per ells la transhumància. Penso que, sobretot, bàsicament això, davant d'altres perspectives que no són conscients, que tenen aquesta visió idealitzada d'una natura verge on els humans no hi som, I clar, jo crec que això l'antropologia ho trenca i col·loca aquestes persones que són els guardians, diguéssim, els que fan possible que tinguem aquests paisatges, aquestes pastures que estem tots acostumats, tan boniques, i clar, llavors et diu, és que això està així perquè hi ha ramats. I penses, no sé, aquesta gent porta molts anys aquí, tenen uns coneixements, potser se'ls ha de fer, se'ls ha d'escoltar i se'ls ha de fer una mica més de cas del que els hi fem, de respectar el seu coneixement. La ramaderia extensiva en aquest moment està en una crisi important. Tenim un sistema alimentari dominant i dominat per corporacions agroindustrials. Per la viabilitat de les empreses, fins i tot han anat disminuint les explotacions, però s'ha hagut d'augmentar, per exemple, els ramats per poder sobreviure. Em dic Josep Lluís Castell, soc d'Areny, de la província d'Osca, limitant amb Lleida, i soc ganader de tota la vida. Va començar mon pare en 12 ovelles, hem arribat a 13 ratlla, 13.000, ara estem sobre les 10.000. Vam fer molta transhumància a la Vall d'Aran des que era de tota la vida. Va arribar un punt que les administracions aragonesa i catalana ens van ficar d'acord pel tema dels saneaments i es va acabar. Mon pare, tota aquesta comarca l'ha vist tota habitada. Masies, que n'hi ha moltes, masies soles, i pobles. Es dedicava de comprador de corders, de tocinos, de llana, sempre per un altre. Li donaven una comissió i ell ho ha vist tot habitat, i ara pràcticament està tot deshabitat. He matat en vida. Passa que les administracions d'ara prefereixen el turisme i la forma de vida moderna que dic jo que no el que era antigament. Antigament, no fa tants anys. Fa 4 anys que som transhumants als Monegres. Avui no dic que estorbem, però ja el que dic antes, no sé com dir, no que et desprecien, però no apreciat moltes vegades. Nosaltres, inclús el primer any que vam anar a la Vall de Boí fa 4 anys, l'alcalde que era en aquell moment li va dir a mon sobrino que passàssim per un altre costat. I li va dir, no. Dic, dis-li a l'alcalde que passarem per on passàvem, com no han passat sempre. I aquell jardí que hi ha, que dona al riu, que hi ha un césped i flors, dic, jo allí m'he dormit el ramat. I si les ovelles tenen set, ho xafarem. I que faci el que vulgui. Si mos vol denunciar, que mos denunci. Nosaltres avui, si no hi fóssim los de casa, l'arruïnem 4 dies. Ara ja no es troba ni romanos ni de cap color. I nosaltres tenim sort que en tenim 7 o 8 de fa diversos anys, que més o menys dins del que corre encara funcionen. Aquí n'hi ha un que viu allà i el Manolo viu allà en la porta allí. No està tancat en clau.
Té de tot, calefacció i té de tot. I aquí té les cales. Veus? Aquí té les lavadores per rentar, de cosa, i allà viu el Manolo. I allà l'únic espanyol que hi ha, que és Miguel, que és de Mollerussa, viu allà, en aquella porta d'allí. Doncs veus, després tots quan arriben seuen aquí i quan ja són tots a sopar. Carmen, hay que tratarlos bien porque ya se lo ganan. Es igual para todos. Lo único que no es igual es la fruta. Esos cada día quieren naranja. Ahora nada más hay 6. Hay veces que hay 8 o 9. Un día pensando, estaba acostado en la cama, estaba pensando, capaz de irme digo, a España, digo. Y al siguiente digo a la exmujer, oye, tengo ganas de ir a España, digo. Dice, pero mejor si quieres ir dice, está mucho más lejos, dice, según sabemos, dice, mejor ir a Estados Unidos. Pero a Estados Unidos, digo, tengo que emigrar caminando a montaña y tanto, digo, pero si voy a España, digo, como turista, digo, llegaré en 12 horas y ya estoy allá, digo. Y si tengo suerte, paso, digo. Y así fue. Pues vine allá, llegué un día, jueves pues llegué, y el lunes estaba trabajando aquí. Lo que malo es que no sabía ser de pastor. No entendía nada de esto yo. Y fue el primero que vine. Después vino otro, después vino mi hijo. Él duró 3 años, después ya se fue, porque es que un chico joven es distinto, no es lo mismo que una persona mayor. En cambio, yo aquí levanto a las 5 de la mañana y me retiro cuando ya llegue la noche. Es todo el día, lo que dé el día, mejor dicho. Aquí la ventaja para el jefe es en verano, trabaja mucho más horas. Y en cambio, desventaja es para el jefe en invierno. Pero en invierno me levantamos a las 4 también. Pero en el tarde a las 5 ya estamos en casa hace rato. El único desventaja es de no tener fiestas. Es el único desventaja que hay. Pues ya he hecho muchos años. Entonces ya tengo aquí, con ellos ya he estado 24 años. Ahora en el 14 de junio cumplo los 24 ya. Ya me quedé este año que viene me queda el último ya. Ya me quiero ir, porque ya he vivido muchos años sin familia. Bueno, tengo un hijo aquí que me acompaña, siempre me viene a ver, o yo también voy para allá, pero no es lo mismo que estar en mi país. Es otra cosa en mi país. Vamos a ver si hay algo que comer aquí. Date arriba, Perico, date arriba, no digas nada. Todo el día solo. Y gracias que ahora hay teléfonos de esto táctil que ya es. Entonces ahora, por ejemplo, para mí es como estar en Ecuador, porque pongo música de allá de mi país. Sí, así es. Tengo 4 o 5 emisoras, tengo descargadas. El sistema de ramaderia extensiva transhumant és un model de sistema socioecològic específic dins de la ramaderia extensiva. Els sistemes de muntanya se troben en aquest moment en un estat crític. En ecologia es parla dels punts de no retorn. Estem perdent serveis clau de la muntanya i uns equilibris ecològics que poden ser fonamentals per al control del mateix canvi climàtic. Hi ha estudis que demostren com la ramaderia extensiva i transhumant i la ramaderia d'alta muntanya té un paper d'adaptació i de mitigació del canvi climàtic. Encara existeix una part d'aquesta transhumància, per exemple, de totes les muntanyes del Pirineu lleguen a la muntanya del Llessui. És una muntanya amb molt bona pastura i és una muntanya amb vasta extensió.
he vist a canviar tantes coses que sembla que no pot ser. De vegades hi penso, sembla que no pugui ser. És una feina que no la vol fer ningú. Sí, al poble érem més de 20, que tots guardàvem les ovelles. Que diu que ara alguna pastora que ha vingut així amb l'Anna, hòstia, diu, ara què diran la gent d'una pastora? Dic que en aquest poble hi havia 40 dones que feien de pastores. La meva mare tenia 83 anys i l'agradava més anar als ovelles que no pas anar a guardar les vaques. Jo em dic Anna, fa 14 anys que faig de pastora, des del 2010. Tinc un ramat actualment d'unes 530 ovelles. Soc mare de 2 nens que han nascut aquí. Jo vinc de família de pastors, els meus pares no són pastors, ni els meus avis tampoc. Jo vaig fer l'escola de pastors el 2010 i em va tocar fer les pràctiques aquí a Llessui, 4 mesos. Vaig aprendre coses, però realment tot el que vaig aprendre va ser quan vaig acabar. Vaig estar un any anant amb l'Antonio de Casa Safalla, que ell tenia 400 ovelles, i vaig estar un any acompanyant-la amb ell. Soc l'Antonio Beiro Batalla, més conegut pel nom de la casa, que casa meva és Casa Safalla, de Llessui, i ara soc pastor ja jubilat. Aquí del poble va marxar molt, en aquest poble, del meu record, puc dir que hi havia 700 o 800, que n'hi havia hagut més, però del meu record 700 o 800 habitants, però entre els anys 55 i 65 em van marxar, no de tots els pobles, em van marxar molta gent cap a la ciutat. Jo a l'arreu de casa meva em vaig quedar per continuar. Em dic David, casa meva és Casa Roda de Llessui. Soc la 4ª o 5ª generació, no me'n recordo, ja 4ª o 5ª, quasi bé. Jo treballo aquí al museu. Aquí a la muntanya es va comprar, no me'n recordo ara, l'any 1800 no sé quan. No em faig dir exacte perquè no me'n recordo. Llavors, el que la va comprar, amb les cases que hi havia aquí al poble, a cada casa se li va donar dret. L'accés a la muntanya de Llessui, els comunals, s'accedeix amb drets de muntanya. Llavors, totes les cases tenen els seus drets de fa més de 100 anys. Els drets de la muntanya no es poden vendre, només els pots rebre per donació i per família, per herència. Ja fins i tot la gent del poble que portem el bestiar a la muntanya hem de pagar. La muntanya és privada, llavors tenim els nostres camps llogats cada un i després cadascú té un dret de muntanya que et dona possibilitat d'anar als comunals. O sigui, allò és com una roda. Llavors, què està passant? Al poble no hi ha nens. Llavors, claro, ara mateix queden els meus nens i una altra neneta que heredaran drets, però a partir d'aquí no hi ha més nens. Llavors, la continuïtat de la muntanya jo la veig des del meu punt de vista difícil. Mon pare ja va arribar a tindre 30 o 40 o 50, i entre jo en tinc moltes més, i ara el Roger o l'Ariana, que ara es vol incorporar com a jove agricultora, pues,
No sé on arribaran, si això anirà més o a menys, o podem viure més que tenim, o no sé, és un tema que és una incògnita. Jo vinc d'una família que el meu pare i el meu padrí eren els pastors de la muntanya de Llessui. Jo no havia anat mai a veure les ovelles. Va ser una experiència molt gran, vull dir, no sé, i amb el temps vaig aprendre a ser pastora. I ha sigut, ha sigut molt difícil, però ho hem superat. Fer aquesta feina era l'última paraula del credo, que diuen, perquè no ho volia fer ningú. I el més fàcil era prendre-ho tot i anar a Barcelona, com a mínim fins a Lleida. I si arribaven a Barcelona ja era com ara un artista que arriba a Hollywood. Jo sempre he tingut molt clar que això d'aquí és el que volia fer perquè m'agrada, no? Perquè em carrego les piles, perquè ho visc i perquè jo penso que aquí soc feliç, no? Encara que hi haurà dies que seran dolents, no? Però en el meu cas, i no dic que sigui millor ni pitjor, jo ja m'he criat i jo ja sé on em ficava, no? O sigui, la meva intenció és continuar amb el que ha fet el meu pare i que més endavant també s'hi fiqui mon germà. És que ens vam quedar, ens diuen els retrasats. Ara n'hi ha que ens diuen els herois. Vam conservar el que ja estava perdut. I ara la gent, només no s'interessen, perquè el que estem parlant aquí amb tu ara, fa 50 anys o 60 ha sigut impensable. El desastre això de la política. Se posa tot el benefici d'Espanya, què farem la gent? S'ha revaloritzat en els últims anys una transhumància a peu, que jo crec que és una revalorització de quasi un valor intangible que pot tenir la transhumància a nivell cultural, però a més és una recuperació d'aquests antics camins que a més tenen unes funcions clau també a nivell ecològic. Jo em dic Prem Puig i tenim aquest ramat d'ovelles que són ovelles lleteres i fem això, pugem a l'estiu a muntanya i a la tardor, quan pareixen, munyim i fem formatges, iogurts i tots aquests productes làctics. Jo sóc l'Eva i sempre hem acordat que aquest projecte és més seu que meu. Jo l'acompanyo amb el que puc i l'ajudo tant com puc. Porta aquí davant. Porta el de fusta i després de tres aquí, però tota la guantera. Vale. A mi m'han dit que no sigui de falta i va. Vine! Vine, va! Vine! Jo començo a tenir ovelles a partir de l'escola de pastors, el 2009, la primera edició. La primera opció era anar fins a Andorra i vam acabar al Pla d'Anyell de la Molina. I vaig estar allà, que vam anar-hi un parell d'anys amb camió, com anava tothom i així. I ara deu fer 3 anys, estava amb la meva crisi que tot pastor té tot sovint, que tu vendries tot perquè és una ruïna i t'ocupa molt de temps i no en treus benefici i així. I vaig dir, abans de vendre-m'ho, tinc ganes de fer la transhumància, igual que he sentit tots els avis que explicaven les seves peripècies amb les transhumàncies i així, tinc ganes de pujar fins al Pirineu amb les ovelles a peu. Després ja va ser el segon any, ja ho teníem tot molt preparat, molta gent motivada a venir, no sé què. Teníem les dates a punt i va aparèixer en Nicolau un dia i ve cap allà tot entusiasmat, em truca i diu hem de quedar perquè vull pujar a la Molina, és el meu somni de la meva vida, pujar a peu fins a la muntanya,
Fa molts anys que sóc pastor i no ho he pogut fer mai. Tu has fet el camí, saps el camí, vull pujar amb tu. Vine, vine! Doncs a mi em diuen Epi, tinc 55 anys, vaig néixer a Barcelona. Tinc com una posició bastant clara, un lloc on vaig sempre, que és darrere. Jo i la meva gossa Uma, que és la pastora, i darrere doncs, controlar si alguna ovella cau, si alguna vacosa l'han de carregar el remolc, controlar també la gent que ve darrere nostra. Aquest any, bàsicament, podem fer la transhumància gràcies als amics i persones que han col·laborat, que ens han posat uns el que han pogut, uns altres... Però així com a entitats grans no tenim cap mena d'ajuda. Som, no sé, unes 10 o 15 persones en l'organització, entre intendència, els que ajudem els pastors. Altres anys havíem posat diners de la nostra butxaca. I, no sé, molts deixem de treballar per fer la transhumància. I aquest any vam posar com a objectiu, com a mínim, no pagar la gent, no? Que no tingui cap despesa. Va. Molt bé, molt bé. Vine! Us va bé esperar 5 minutets els temps que ells arribin i evitem perills? Bueno, no. Hem de baixar ja? No, falta un. Bueno, que vaya allá al fondo, ¿no? Sí, al fondo. Jo em dic Miquel Macias, visc a Santa Pau des de fa 35 anys, soc nascut a Olot, soc geògraf, visc a Pagès i tinc una petita explotació d'autoconsum. La transhumància és una reivindicació d'aquest llegat, del que podia ser la nostra terra i no és, perquè de tenir una terra ocupada per moltes explotacions, amb gent autònoma, amb gent produint aliments sa i de qualitat, en lloc d'aquest tipus de producció agrícola s'ha apostat per la gran agroindústria i a partir d'aquí la nostra activitat ja només pot ser reivindicativa. Clar, si remuntéssim ara fa 60-80 anys, si un pastor feia transhumància ja sabia on podia parar, on podia passar la nit, on podia pasturar les ovelles, on podia anar a veure, on tenia aigua. Ara no, tot això hem de reinventar nosaltres. Vine! Vine, va! Tita! Vine, va! He estat trucant ahir i no me l'agafava ningú, no tenia gaire cobertura aquí a la Fageda i ara que torno a tenir cobertura truco. I això, per si podeu ser allà per tallar-nos a la carretera ara entre 8:30 i 9. Mira, ja fa mitja hora que ens estan esperant allà. Hauríem de demanar calés per desbrossar. Les fàbriques que hem passat abans s'estalvien. Ara aquí, per exemple, si entren 2 metres, 3 que mengin, tu. Antigament, no val la pena. antigament amb 10 metres a banda i banda, no? La transhumància que tenia. Ai, aquí els hi fem un favor. Hi ha gent com que té molta pressa, hi ha gent que li agrada parar-se i parar el cotxe, no? I ho gaudeix. Llavors, el sortir del cotxe, el que es queda dintre, com les reaccions de cadascú, no? I
com aquesta societat respon. Jo sóc la Gala, vaig néixer a Mataró, però de petita vam anar a viure a Mieres, m'he criat a Mieres. Tinc 33 anys i sóc mare de 2 criatures. És una revolució poètica, no? És com que és una performance cap a la vida. És com una paradoxa, no? Com un ramat de xais trenca el ramat de xais. Gent gran, no?, explicava que antigament, quan passava la transhumància pel poble, tancaven el ramat al mig de la plaça. A la mainada, els nens i les nenes del poble li deien que tanquessin els carrers del poble perquè no sortissin les ovelles i aprofitaven els pastors per anar a esmorzar o a dinar, i aquest any ens han demanat que ho fem. Tira. És una tradició com molt ancestral i que el ramat passi pels camins, el camí ral, que és aquest camí que guarda tantes històries i que és tan ric a nivell cultural, per allà on passaven antigament, per això nosaltres és un honor que es pugui utilitzar per aquest sentit un cop l'any. I els hem ajudat, els caçadors del poble han ajudat a estassar els camins per on no passava bé el ramat, hem parlat amb els propietaris perquè tothom se sentís còmode, avui hem avisat a l'escola també que els nens poguessin sortir. Realment ho faig per la vida, perquè realment la vida pugui continuar sent, les ovelles puguin transitar pel món sense que hi hagi problemes. Els arbres puguin caure les fulles a terra i no sigui una molèstia perquè tenen fulles. La motxilla, la gorra... Em dic Arnau Rubio, tinc 34 anys. El meu rol a la transhumància és portar tota la gestió de la ramada. Fa un parell d'anys que estic com a pastor amb en Nicolau. Portem una ramada d'un total de 1.200 ovelles. Vaig sentir Prem ja ha fet la transhumància, i llavors jo li vaig dir, Nicolau, tu, parlem amb en Prem i si a ell li sembla bé ens ajuntem. Va ser un repte per tots, jo crec que per mi, per en Nicolau, per en Prem, de gestió que, clar, evidentment els camins que jo havia fet amb 60 ovelles no podien ser els mateixos que amb 1.500. No. Demà faig Vine. No mossega. Aquí és. No el deixaré anar, el matarà. No el matarà. Vine, va, anem. Sí que el matarà, sí. Ja vine. Clar, que el matarà. El meu gos el mataria.
Estem passant per l'antic camí reial, que era la comunicació entre la Garrotxa, la part des de Ridaura, fins al Ripollès, a Vallfogona. Què pensat d'aquí sota? Però netejaran una mica. Aquí sota, vine, que no es pari. Corre, que no paren. Ara ens trobem al Coll de Canes, que diguéssim que és el límit, canviem de comarca avui. Avui deixem la Garrotxa, portem 2 dies travessant la Garrotxa de punta a punta i avui travessem a la comarca del Ripollès. Ara estem a 1.120 metres d'alçada i diguéssim que avui hem començat a fer el desnivell. De la casa d'aquí ens han regalat un parell de quilos de pa. Superbo! Em dic Aran Ballesteros Moreno, m'agrada això de la vida dels pastors i m'agradaria dedicar-me a això. He demanat un permís a l'institut per vindre aquí a la transhumància i em van dir que sí. L'Epi l'altre dia em va fer un bateig de pastor. Amb el pal me'l va posar pels ombros i em va donar el seu walkie. Rei! Com pots fer jac ara mateix? Com va? No, jo li faig cac, de moure. Ah, t'has de moure per collons. Has de moure per collons del rei. En aquí, aquest centre cívic de l'Ajuntament de Vallfogona es fa com una xerrada que ja la vam fer i parlen en Prem, l'Arnau i l'Epi i estan explicant una mica a la gent del poble que han vingut el que fem, com hem fet les altres transhumàncies, com ens involucrem. Els que som així apassionats de la llana i de les ovelles, doncs això també ens feia dentetes d'alguna manera, no? Ara ens falta una cosa, la barretina. L'any que ve us podem veure la barretina. Quin és el motiu? En principi saltaran. Però es mou, eh? Però... No, que es mou. Bueno, perquè l'han buidat fa poc. Vine, Jack. Jack. Allà. Va arriba, va. No, no! Para. Vine, va. Vine, va. Vine, va. Epi, hem desfet aquí al costat del pas on el fil i el posareu. Pues el vas aquí darrere, com si diu que ell. Epi, posa la uma aquí al camp. Vale, ja està, crida, Arnau, crida. Vale, ja anem passant, que vagi passant pel pas. Vale, molt bé, ja està, ja. No sé si la giraríem aquí ja.
Aquí potser sí, també. Que ens hem equivocat de camí. I hem de recular, girar el ramat i... que no sé en quin moment. Darrere! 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 Vine, vine! Vine, vine! Vine, vine! Del museu ens han portat els camins que ells deien. Clar, vosaltres heu enfilat cap aquí i nosaltres hem arribat aquí. Però això és tirant darrere. Ja, però clar, seguim el fil això i ara som aquí. Bueno, avui ha estat una jornada intensa perquè hem enganxat tormenta, pluja, sol, hi ha hagut una mica de tot, en algun lloc les ovelles se'ns han girat i ha costat tornar-los a fer agafar el camí i finalment hem arribat a un punt emblemàtic com és el monestir de Ripoll i ara els hem deixat 10 minuts aquí que pasturin una mica perquè es calmin i la gent de Ripoll també els pugui veure. I després res, ja enfilar el camí amunt i cap a Camp de Bànol i acabar la resta de l'etapa a veure si ens respecta la pluja. Estem al monestir de Ripoll. Aquí fa centenars d'anys que ja passava la transhumància. El camí ral passa justament per aquí, al costat del monestir de Ripoll. Recuperant la història i fent història. Des del Museu Etnològic aquí de Ripoll s'han portat coca i embotit i ens han dit que l'any que ve es faran l'esmorzar. Un espectáculo, madre mía. No querían pasar por un callejón y no querían pasar. No querían, entonces dejaron ir para arriba, girarnos, no querían girar. Vine. El que aquest ramat ha fet, en el fons, no ha seguit el camí ramader de l'Empordà. En el fons, el que ha seguit són dos camins rals importantíssims. Un és el que va d'Olot a Ripoll, de Ripoll a Cerdanya, que és fins a Camp de Bànol, i ara estem en el camí ral de la Pobla. Quan arribeu al Pla de l'Espluga, allà sí, allà trobareu el camí ramader del Lluçanès. Els camins ramaders no passen pel lloc més maco, no passen pel punt més baix o més fàcil. Són camins molt especialitzats que busquen no emmerdar-se amb els agricultors. Soc en Cèsar Oller, soc l'alcalde de Gombrèn des de fa 5 anys i membre de la Junta de l'associació Camí Ramader de Marina, que és una associació de municipis que estem recuperant camins de transhumància. Estem davant d'una cosa anòmala per ser una transhumància, absolutament. No pot ser tants vehicles, tanta gent. Això no va així. Amb 4 pastors ho teníem arreglat, això. Bueno, un pastor i 4 rabadans, vull dir que no... Però ara les circumstàncies no són les que eren abans i, per tant, ha de funcionar així. Perquè quan estem parlant de transhumància, a vegades sona una cosa una mica com romàntica. Diu, ara aquests perquè els agafa aquest... No, és que hi ha una ramaderia extensiva que és el que es vol encarregar. Bé, se la vol encarregar tota, però la ramaderia extensiva en concret se la vol encarregar per més paraules que diguin ni la Generalitat, ni l'Estat, ni molt menys Europa, ja no t'explico, no? Una de les coses que intentem fer des de l'Ajuntament, tenim boscos comunals, doncs allà on podem recuperem una pastura. Eliminem el bosc, que el bosc ha sigut una invasió, perquè el bosc s'ha de gestionar, i si no el gestiones t'envaeix. Això què vol dir? Que ràpidament necessites que vinguin ramats.
Estem mirant fer una mica de tria, perquè n'hi ha alguna que ja s'ha recuperat. El vaig cridant, doncs, ja. Em dic Joan Rovira i des de fa 30 o 40 anys estudio els moviments transhumants, com que des de fa 40 o 50 anys aquests camins han perdut la seva utilitat. A vegades el primer culpable d'aquesta desaparició de tot aquest patrimoni viari sigui la mateixa administració que amb la seva xarxa de vies rodades els talla, els obxurpa i és una cosa que no té sentit perquè ella seria la responsable de mantenir aquest patrimoni. A diferència d'altres racons de la península, on es van classificar i on es van, diguem-ne, reconèixer que eren camins ramaders, aquí sempre ha estat a la memòria de la gent, no? I per tant el daltabaix encara és molt més greu que en altres territoris. Tornar a recuperar el seu sentit pràctic de fer passar el bestiar, perquè estem també recuperant una de les grans funcions de la natura, que són els corredors biològics que uneixen diferents estrats vegetatius i territorials del país. A vegades els humans fem coses fantàstiques, eh? Si ha caigut no la podem escapar. Que tinc el temps que jo. He fet una bona llesca. Vale. Generalitat, i érem tots, tio. Mira, mare, que tinc una feina. Vaig explicar això de la cartilla, que m'havien negat una cartilla d'extensió 100%. Hay la olla intermedia, que es donde hemos hecho el cuscús, que la he puesto ahí en agua, bueno, en agua de la lluvia, porque creo que la otra es muy grande. I de l'esquerra no la pot posar ni terra.
podem mirar que m'enviï la seva guia. Tu, una cosa, tu saps si ha canviat el codi de pastures de la Molina? No, per què? Perquè en Prem està intentant fer la guia ara i no li agafa el codi. Diu que no té registrat oví en aquesta marca. A partir de demà segurament tancaran tot Girona i que no hi hagi moviments animals. Collons, i que tenen que pujar com pujant, no? Bueno, no ho sé. Bueno, de Girona n'ha de pujar alguna. Per això estem mirant de fer la guia ara, perquè he parlat amb la Imma. Imma diu, intenteu fer la guia ja, cagant llet. Quins collons, diu? I ara diu que han comprat mil i pico vacunes i no sé què més, i han de fer anàlisi a tots els ramats i no sé què, no sé quantos. Arran d'aquesta detecció s'ha establert una zona restringida al voltant de l'explotació afectada, que integra totes les comarques de la província de Girona i Barcelona. Però clar, us podeu trobar això, que no deixin entrar cap animal a la Molina. Pues el dia abans de sortir havia de fer la guia i és quan sé quants animals es queden a casa i quants pugen, i llavors per poder descartar els números que es queden i que pujaran més tard, quan hagi tret el xai. Al final vaig estar acabant d'ajudar amb ells a portar el ramat i vam acabar molt tard, i amb tots els preparatius de marxar se'm va passar de fer la guia i ja vam sortir. Bueno, ja heu vist que estem la majoria de moment sense cobertura, jo tinc totes les dades a l'ordinador de casa i això, i ara he volgut fer la guia i doncs hem sortit perquè el GTR falla molt i s'ha quedat la guia penjada aquí i doncs no he perdut els animals per dins d'internet. No, ara no estan enlloc. Ara no estan enlloc. Ja no te'ls poden bloquejar ara, si no estan enlloc. Estan de camí. Al final heu hackejat el sistema. Jo tinc la tablet aquí, però necessitaries el teu certificat digital, no? Això, un brot de llengua blava per les comarques, em penso, de l'Empordà, no? La de l'Estany. Se m'està acabant la pila i tinc una merda aquí dintre el carregador i... No em carrega, saps? Bueno, la qüestió és que en tantes feines, tantes preparacions de tantes coses, un es descuida alguna cosa i m'he descuidat els papers. Vale, ara fem un àudio perquè l'escoltin allò al Parlament. Sí. Començo. Doncs som el grup que estem fent aquesta transhumància, que en diem transhumància per la vida. Hem estat pujant des del dia 6 per diversos pobles, des de Crespià i Mieres fins ara estem pujant cap a la Molina. I tots els pobles que hem passat ens han estat acollint i acompanyant, tota la gent molt contenta de que estem fent la transhumància. I els ajuntaments també ens estan donant molt de suport. I abans de començar vaig estar demanant al departament, perquè pujarem allà a la Molina 3.500 ovelles, i demanava protecció per tot això del llop, que es prenguin mesures de protecció abans de no passi res, perquè clar, ara no hi ha bestiar, però hi pujaran 3.000 ovelles, 3.500, i que hi haguessin mesures de protecció, i em van contestar que no era zona de risc, i per tant no aplicarien cap mesura fins que no passés res. No soc pastor a jornada completa, però considero pastor perquè al final gestionem el ramat, perquè al final el pastor és el que està tot el dia amb les ovelles, però el pastor també és el que busca pastures, és el que treballa als camps. La vida m'ha portat a fer una carrera empresarial i a fer una feina d'oficina, que al cap de 8 anys vaig decidir trencar i buscar una mica els meus orígens i les meves arrels. Sí que la feina de pastor trobes gent que ho pot fer, perquè al final és engegar ovelles i vigilar que no marxin, però trobar una figura d'una persona responsable que pugui fer la mateixa feina que fas tu com a amo, doncs a vegades no és tan fàcil de trobar. A part, jo faig activitats amb cavalls, que ve gent a casa i faig activitats de coaching en cavalls, llavors faig una sèrie d'exercicis amb els cavalls i amb persones per treballar emocions. I si no, amb el tema de l'horta també hi ha una altra font d'ingressos en aquest tema.
Em dic Raquel Tassa, porto les xarxes de Transhumància per la Vida. Vam pensar que era important el tema de xarxes perquè ara, la vida de pastor és bucòlica quan ho és, quan no és molt burocràtica. No és que ens apassioni aquesta cosa de fer gran una transhumància, que en realitat una transhumància és una cosa molt petita i aquesta és una transhumància molt petita. És necessari ara. Doncs som el grup que estem fent aquesta transhumància, que en diem Transhumància per la Vida. Hem estat pujant des del dia 6. D'alguna manera és un crit, molt joiós, però és un crit de «Ei, estem aquí», a tots ens agrada el formatge, o a molts ens agrada el formatge, molt, però després igual anem al súper i no pensem que anar al súper significa que tots aquests pastors que fan aquest formatge tan estupendo, que ens agrada tant, i aquesta carn tan bona, si no canviem hàbits de consum, se n'aniran en orri. Heu passat les roques, els últims ja? Vine! Home, queda dreta, vine. Soc el Bernat Conill, soc del Lluçanès i aquest any pujo les ovelles al Roc Blanc, la Molina. El Lluçanès necessita una zona de trobada pel jovent perquè s'hi pugui polititzar, perquè pugui crear una consciència trencadora amb tota la dinàmica que s'està matant les zones rurals i els pobles. La gentrificació, l'especulació immobiliària també fa que el jovent dels pobles, que els propietaris no volen llogar masies al jovent, només ho volen per segona residència, i vam fer una campanya molt grossa contra Casa Terradelles, perquè és bàsicament el sector del porcí a Osona ha anat colonitzant, ha anat expandint-se i ha trobat el Lluçanès com una zona allà verge que havia de colonitzar. Nosaltres vam voler crear aquest moviment per intentar reivindicar el Lluçanès més d'abans, abans de la industrialització. Potser una perspectiva així més decreixentista, se'n diu? Per la dreta, la meva dreta o la teva? La meva dreta o la teva? Val. Aquesta pomera... No, de moment no és blava. Va, deixeu-la estar, pobra. Falta que aquesta puta misèria aquí. Al final serà veritat. I els tacen salva més flaques és que en reben.
nets avui és molt més fàcil perquè avui ja no hi ha boira, tenim el temps s'ha despejat una mica, hem arribat a la tancada que vam fer ahir, hem fet una revisió general, que no hi hagués cap que hagués xallat o alguna que anés molt coixa. Llavors hem obert la tela i elles ja saben el camí i van pujant mica en mica. Estem al Pla d'Anyella, encara ens falta un trosset per arribar al punt on hem de deixar les ovelles. I ja estem tots una mica cansats, tenim 2 ovelles que ja estan una mica tovetes, però anem fent. Els companys que portàvem ahir, molts ja han marxat, hem quedat nosaltres, i espero que avui ja sigui l'últim dia. I deixar les ovelles aquí el màxim de bé possible i ja està. Ahir va ser l'etapa més dura dels meus peus, que l'últim moment, l'última pujada, no tirava, amb la boira que parlàvem abans, i va haver un moment que fins i tot no sentia les esquelles i els meus peus com que no sabia, estaven acabant les bateries. Però vaig poder arribar. Molta gent ens pregunta que per què la Luma i jo portem un mocador roig i negre. Jo, des del primer any que ho faig, des de la primera transhumància, d'alguna manera és un homenatge als meus avis i a tots els avis que van creure en fer una revolució, en canviar el món, i en cada cosa, en cada moguda que em fico, que per mi és revolucionària, o crec que podem canviar aquest món, doncs em poso aquest mocador, li poso la gossa, perquè penso que estem fent un acte revolucionari. Pastora de les muntanyes, que cuides el teu ramat, com van fer-ho les d'abans, buscant la pastura fresca, fins veure la lluna plena, mira el del saber dels anys. Pastora de les muntanyes, qui despertes amb l'aurora, valenta i coneixedora dels secrets de la natura, els seus colors i mesures vesteixen el que atresora. Que xiulen els teus llavis, pastora, que diuen teues arrugues, pastora, que tracen les teues passes, pastora, que amaga teua mirada, pastora. Pastora de les muntanyes, guardiana de tot paisatge, vas dissenyant els seus tratges, curant cicatrius antigues, els seus sanglors i fatigues sanes amb les teues passes. Pastora de les muntanyes, qui solques les estacions, orientada per belsons de pardals i castanyers, veient el passar dels temps entonant les seues cançons. Que xiulen els teus llavis, pastora, que diuen teues arrugues, pastora, que tracen les teues passes, pastora, que amaga teua mirada, pastora.